Amigues Forever, capítol 1. Benvinguts. Clàudia Productions. Era una vegada unes xiquetes que es deien Sheila i Nayara. Mireu. A veure com està la casa nova. Hauran dut ja el nostre gat? Que emoció! Tens raó, anem. Miau! Però si està així. Vinga, entra, entra. Miau. Hola, chiquitín. Hola. Anem a veure el comedor. Vale, vinga. Que guai! Jo vull que Jo vinga. Però no te xites. Mira el bany. Què fas ahí? Que guai! Què tens ahí? Miau! Doncs anem a jugar. Miau, miau, miau. Ah! On estàs? Mau, mamau, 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 mamau. Però si està així. Que tenim que replegar. Val, ràpid. Què ha passat? Anem a replegar. Màgia potàgia. Ja està. Ara pugem dalt. Això ha sigut tot, amics, per el dia d'avui. Txan, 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 txan.